L'any 2013 la Fundació del Maresme va organitzar per primera vegada les Dissantes, un gran esdeveniment lúdico-festiu que vol donar visibilitat a les persones amb discapacitat intel·lectual des dels valors socials amb la diversitat i la inclusió com a eixos transversals. El proper dissabte 22 de juliol d'enguany, les Dissantes arriba al seu 10è aniversari, consolidant-se com un dels actes inclusius més grans del territori, formant part de la programació de les Santes i comptant amb el suport de la Direcció de Cultura de l'Ajuntament de Mataró. Avui passa pel tic-tac de Ràdio Argentona en Sergi Galera, que és gestor cultural de la Fundació Maresme. Sergi, molt bon dia. Molt bon dia, Miquel. Què tal? Doncs bé. Ostres, quina rebuda, tu, quina meravella. Has vist quin públic més agraït que tenim? Quina meravella. Convida'ls a tots, dissabte al 2022 els vull allà al Parc Vell, amb nosaltres. Convidadíssims que estan, i qui falti algú, alguna clatellada li caurà. Gràcies, Sergi, per acompanyar-nos avui al programa. Deia 10 anys, malgrat el 2020 i 2021 no es va poder fer per la pandèmia. Aquesta és l'edició de la tornada a la normalitat? Bé, l'any passat ja va ser una mica la tornada a la normalitat. L'any passat ho vam fer a l'Espigó, a la platja, i ja va ser una mica aquest reencontre amb la gent i amb el que suposa trobar-nos tota la Fundació, amb totes les persones ateses, les famílies, treballadors, voluntaris i públic en general. Aquest any sí que és cert que, com fem 10 anys, doncs és una edició, diguem-ne, una mica més especial i tornem una mica als orígens, tornem allà on va començar tot, al Parc Central Vell, tornem a la ubicació original de les Dissantes, que ens fa molta il·lusió, la veritat, perquè ens dona el que diuen els castellanos, el cobijo, saps? Aquell parc que queda molt recollidet tot i ens agrada molt, També ens agrada la platja, A nosaltres ens agrada, en general, fer la festa allà on ens toqui, allà on l'haguem de fer, no? I estem molt contents de poder celebrar aquests 10 anys amb tota la gent de la Fundació, amb tota la ciutat de Mataró i amb tota la comarca del Maresme i amb tothom que vingui d'on vingui, serà benvingut. Al llarg d'aquests 10 anys, quina ha estat la clau de l'èxit perquè tothom empatitzi i cali tant a petits com a grans? Ho dic perquè aquests dies ja passa, i amb la calor més que mai, passeges per Mataró o passeges per qualsevol lloc i ja comences a veure les samarretes d'en Santi, les d'aquest any i les d'anys anteriors. Vull dir que suposo que tant per petits i grans, suposo que això ja forma part de l'èxit també. Correcte. Jo crec que el gran èxit de les Dissantes és, ho has dit tu ara mateix, és en Santi. En Santi representa el triomf d'aquesta idea que es va posar en marxa fa 10 anys. En Santi és un personatge que jo que tinc la sort d'anar per les escoles ensenyant la flash mob als nens i ensenyant els espectacles de les produccions teatrals que cada any preparem amb el grup de teatre de la Fundació, i en Santi és un personatge estimadíssim per tothom. Jo crec que en Santi reflexa perfectament l'èxit d'aquesta proposta, una proposta totalment inclusiva, solidària, que està a la mà de tothom, que tothom se sent identificat. El lema és magnífic, el Jo soc com tu. Que aquest any, a més, amb els Boom Boom Fighters de la cançó, li hem donat una mica la volta i li hem dit jo soc com tu i tu ets com jo. És a dir, no hi ha diferència. Som diferents, tots som diversos, però al final tots som iguals. Jo crec que aquest és el gran... Sí. Jo crec que aquest és el gran triomf de les Dissantes. I així ho vivim contínuament, amb la il·lusió que veiem a la gent quan ve. Ens penseu que estem parlant de més de 250 voluntaris que venen a ajudar-nos a poder muntar, a poder servir les barres, a poder muntar els jocs d'en Santi, a poder fer muntatges, desmuntatges a hores intempestives, i la gent s'apunta, la gent està amb nosaltres, i això per nosaltres és meravellós. Això és el nostre gran èxit, és el del triomf de la Fundació. Ho comentàvem fora de micro, com es viu la preparació de la festa des de dins de la Fundació al Maresme? Com us organitzeu les tasques? Doncs mira, tot s'ha de dir que som un equip de gent important, que tenim diverses comissions que es dediquen a les diverses activitats. Tot i així, els últims dies són sempre dies de molta tensió, d'estrès,
perquè ens agrada fer-ho bé, ens agrada que estigui tot al seu lloc i, per tant, el cap sempre està pensant i això estarà i com ho farem, les logístiques, les arribades del material, que tothom tingui el que necessita, que tothom se senti com a casa. I això, bueno, suposa un petit estrès que val la pena viure'l perquè després el resultat és extraordinari. I aquests últims dies són una mica, doncs això, no? Estem ja amb ganes de sortir. Desitjaríem poder ja anar al parc i començar a muntar per veure que allò que has planificat i que has pensat tant, doncs realment quan ho poses en peu doncs és viable, no? Sempre hi ha petits detalls que cal arreglar, però bueno, per això ens dediquem a aquesta feina, perquè som persones amb recursos, amb molts recursos, i busquem solucions a les petites coses que a vegades no quadren com tu voldries, no? Però en general amb molta alegria, amb moltes ganes de trobar-nos, saps? De trobar-nos tots i de veure'ns les cares, de somriure, de fer la flash mob, d'escoltar els concerts, de jugar amb els jocs d'en Santi i de fer moltes coses, perquè a més aquest any tenim novetats, aquest any fem 10 anys. Clar. I això ho hem de celebrar. I li fem una festa d'aniversari a en Santi. Doncs això et volia preguntar per les novetats. Una d'elles ja ens l'has explicat, que tornem al Parc Central Vell com a punt de partida d'aquelles primeres edicions. Hi ha més novetats? Sí, ja ho crec. Mireu, comencem parlant de l'horari. Normalment nosaltres començàvem a les 5 de la tarda les activitats. Aquest any arrenquem a les 11 del matí. Volem ocupar també el matí, volem donar l'opció de que la gent vingui pel matí, que estigui amb nosaltres, que comencem a jugar amb els jocs d'en Santi, i gràcies a la col·laboració dels amics d'Espinaler tindrem també un vermut. Farem un vermut amb producte d'Espinaler, tindrem una de les barres ja actives des de les 11 del matí, i per tant, bueno, doncs podrem fer una mica de vermut, jugar amb els jocs d'en Santi, anar veient com fan les proves de so els grups que tocaran a la nit. Bueno, un ambient així festiu, una miqueta més familiar, no? que ens trobarem a la nit. Aquesta seria la primera gran novetat. La segona és que, evidentment, com som 10 anys, hem de fer-li una festa d'aniversari a en Santi, i això ho farem just abans de la Flash Mob, sobre 7:45. Li farem una festa d'aniversari en la que li farem entrega d'un regal, un regal que portem més d'un mes preparant, i és un puzzle gegant de 10.000 peces que tenim, ens falta molt poc per acabar. Encara ens falta l'última empenta, Sí, he vist a través d'Instagram que porteu ja 7.000 peces venudes. 7.000 peces venudes, sí. És una cosa extraordinària. La gent s'està volcant a comprar peces. Us animo a comprar-ne més, perquè ara estem a l'últim... amb les últimes peces i pot semblar que, ja ho tenen fet. No ens encara en queden. Sí, encara en queden 3.000 peces. Ens han ajudat entitats, ens han ajudat particulars, ens ha ajudat moltíssima gent, i és magnífic. I el puzzle està quedant preciós. Jo que el vaig físicament, el anem muntant a la Fundació, és un plaer veure com està creixent. I aquest regal li donarem el dia 22 a la tarda a en Santi. En Santi no sap res, per cert. Si el veieu, si algú el veu, no li digueu. Tot la canalla, no li digueu res. No li digueu res, que ha de ser una sorpresa. Que guardarem el secret. Sí, correcte. I bé, ja després de la festa farem la Flash Mob, com cada any, amb la cançó del Jo Soc Com Tu, que com t'he dit aquest any l'han fet els Boom Boom Fighters i Coca-Pi, que ha estat una meravella treballar amb ells. Cada any és una meravella, però aquests nois, mira, és que més. Té una marxa, aquesta cançó. Sona molt bé, ja té una entrada molt bona, És extraordinària. I la coreografia que ens ha fet Dance in Vitro, la companyia Dance in Vitro, és magnífica. I dona un gust treballar amb els ballarins de la Fundació, com la ballen, com la viuen, i com tothom s'hi enganxa, és extraordinari. Jo em desperto cada dia cantant-la, Cada dia em surto del llit, la meva dona deu pensar que aquest tio està fatal, però surto cantant la cançó cada dia. I nosaltres cada matí la compartim per recordar que dissabte 22 hi ha les dissantes, i a més perquè tenen un ritme que, escolta, ens ajuda a despertar-nos. Són magnífics, a més són unes persones... Vam fer una cosa molt bonica aquest any que volem mantenir, i és que el grup va venir un dia a la Fundació, a un dels centres ocupacionals, a conèixer a les persones ateses. I va ser una jornada tan bonica, van passar coses tan xules, els músics, aquests 3 nois, són una cosa extraordinària. Sé que potser ens estan escoltant i els envio un petó ben fort, perquè són magnífics. Mira, dilluns vinent passarà pel programa en Tomàs.
Ah, sí? Sí, el tindrem per via telefònica. Envieu-li una abraçada ben forta perquè, ja et dic, són una gent, magnífics, Doncs sí, persones extraordinàries. li traslladarem. I bé, i això que dèiem, la Flash Mob, que com sempre doncs, ens ajuntarem allà, tothom que vulgui venir està convidadíssim a fer la Flash Mob, i després començarem la nit de concerts. La nit de concerts, com cada any, tenim 4 formacions. Comencem amb uns nois de Granollers que es diuen Sabana, una gent jove molt fresca, amb un pop molt fresquet, molt agradable, que ens agradarà molt per començar a escalfar els motors. Després vindran els Boom Boom Fighters i ja començarem a ballar com salvatges perquè volem ballar, volem riure, volem fer una festa realment que sigui de deixa't anar i disfruta, gaudeix, amb tot el respecte del món, cuidem-nos, estimem-nos, però disfrutem a tope. I després dels Boom Boom Fighters tenim el Pony Pissador, que amb la seva música folk, aquests ens faran ballar com salvatges. Sí, claríssim. Sí. I acabarem amb l'Orquestra en Ganges, que és un clàssic de les Dissantes, versions, divertiment i cachondeo. I durant la nit és probable que hi hagi alguna sorpresa més que ens guardem a la butxaca i ja haureu de venir per veure-ho. Doncs vinga, vindrem a saber aquesta sorpresa que ens teniu preparat. A més de tot aquest programa que ens has explicat, també podrem veure l'exposició 10 anys de Dissantes. On es pot veure això? Mira, l'exposició ara mateix està al CEO, a les instal·lacions de la Fundació Maresme, al carrer Galícia. Hem estat a les biblioteques de Mataró, hem estat al pati del Cafè Nou i durant tot el dia de les Dissantes estarà instal·lada al bell mig del Parc Vell. A la nit sí que és cert que la mourem una mica per deixar espai per ballar i la posarem a una banda, però la podreu visitar durant tot el dia. És una exposició, és un homenatge a tothom que ha participat de les Dissantes, els que van començar, els que han entrat després, els que estem ara, i en certa manera també els que vindran, saps? Perquè aquí jo crec que el més important és que no parlem de noms. No és una qüestió de noms, això és qüestió de persones. I a la Fundació hi ha molt bones persones. I aquest és el missatge que hem volgut llançar des de l'organització, des de la producció, des del equip, diguem-ne, amb aquesta exposició, llançar aquest missatge de, ostres, que bé poder tenir un valor humà tan bo i tan important, no? Crec que això és el missatge principal. I tant. Recordar dos aspectes que participant també hi ha sortejos que promoveu a través de les xarxes socials, podem aconseguir obsequis, no? Si fem aquestes compres. On podem comprar, com podem col·laborar per acabar de completar aquest trencaclosques de 10.000 peces, o bé comprant la samarreta o les polseres? Com ho podem fer tot plegat? Mireu, hi ha diverses opcions. La més còmoda seria la botiga online, de la Fundació, que la trobeu a la pàgina web mateixa de la Fundació. Allà podeu comprar tots els productes, la samarreta, la polsera, podeu comprar les peces del puzzle, i hi ha diversos productes. També podeu comprar la mel de Can Percala, és a dir, hi ha molt de producte. En concret, el puzzle, i la resta de productes també hi són a la plaça dels Bous, a la seu central de la Fundació, i a tots els centres, a tots els equipaments de la Fundació, al bar del Cafè Nou, als centres ocupacionals, a tot arreu de la Fundació podeu trobar-ho. I això que deies, que també és molt important, comprant les peces de puzzle, entreu en el sorteig de 3 premis. El tercer premi és un lot de productes d'en Santi, amb totes aquestes coses que hem dit, samarreta, polsera, mel de Can Percala, etc. El segon premi és un dinar per a 2 persones al bar del Cafè Nou, i el primer premi és una nit d'hotel amb esmorzar inclòs i spa a l'Hotel Atenea per a 2 persones. Aquest sorteig el farem també un cop acabem de fer la festa d'aniversari d'en Santi. Ell mateix serà l'encarregat de treure les butlletes guanyadores. I no us preocupeu si no hi sou aquell dia, que espero que sí, que estigui tothom, però si no hi sou aquell dia nosaltres penjarem els resultats a la pàgina web i podreu veure-ho durant uns dies a la pàgina web i podreu venir a
oficines centrals de la Fundació a recollir els vostres premis. Perfecte. Doncs tot això és el que donarà de si aquest proper dissabte 22 de juliol, les Dissantes. Podem dir que dona el tret de sortida a les Santes, la Festa Major de Mataró per vosaltres. Com és el dia D, l'endemà de la jornada? De descans o ja comencen a preparar coses per l'any que ve? Bueno, de fet, ja estem preparant coses per l'any que ve. Sí. Clar, la màquina no pot parar. Bé, el dia després comença tard, perquè, clar, entre que acabem els concerts i recollim, se'ns fa de dia i llarg. I el dia següent hi ha una barreja de cansament i satisfacció i d'una mica de buidor també, perquè has tret molta energia, molta adrenalina. I, bueno, de fet, pensa que també ens agafa en un moment ja que estem com albirant les vacances, no? I és aquella setmana que et queda després de recollir, d'endreçar, de preparar-te les coses. És molt important fer-ho bé per després trobar-t'ho de nou com volies, no? I que no se t'oblidin on estan les coses, que no se't perdi res, per dir-ho així, no? I això que et dic, ja comences a reunions de valoració, de preparar coses noves per l'any vinent i d'anar pensant què fer i què no fer i com fer-ho. És a dir, que la màquina no pot parar. Vinga, doncs, aquest proper dissabte, insisteixo, el 22 de juliol tindrà lloc el 10è aniversari de les Dissantes. Sergi Galera, gestor cultural de la Fundació Maresme, no sé si vols afegir alguna cosa més per acabar. Bé, doncs que vingueu, que us esperem, que vingueu amb ganes de passar-ho bé, que vingueu amb la família, amb els amics, vingueu, veniu, trobem-nos i disfrutem de la festa. Això sí, amb molt de respecte, cuidem-nos entre tots, respectem-nos i disfrutem de la festa, que de fet és el que necessitem, no? Crec que tots estem amb ganes, encara que ja l'any passat vam començar, crec que hi ha una sensació de vinga, ballem i gaudim de la vida, no? Que al final és el que ens quedarà, no? I nosaltres tenim molts motius per gaudir de la vida i de disfrutar-la. Doncs escolteu, sortim i passem-ho bé i amunt tots, no? Junts i cadascú a la seva manera, però en un espai comú, en un espai agradable i disfrutant de les coses. Crec que si fem això serà un èxit, que estic convençut que ho serà. Vinga, que així sigui. Sergi Galera, moltes gràcies per participar al Tic-Tac i salutacions també al gos que tens per aquí darrere, que té ganes de gresca, també. Sí, és el gos dels veïns, que s'emprenya amb el meu i estan aquí els dos a la gresca. Bueno, també volen sortir, també volen veure en Santi i ho demostren així. Moltes gràcies, Miquel. Moltes gràcies, Sergi. Una abraçada. Una abraçada. Que vagi bé. Adéu-siau. Mira quin estil com es mou, únic que entra molt ja a la vegada com tothom. Digue'm què vols tu, jo feina i un sou, i tenir terreno amb una caseta i pou. Plou, però no es pot parar el show. Wow, mira quin estil com es mou, un cor enorme i fort com un bou, únic que entra molt ja a la vegada com tothom. Porta'm respecte i aparca la pena, creus que sóc diferent, potser que frena. Ei, si m'ho proposo, qualsevol proesa, no hi ha diferències entre jo i tota la resta. Jo sóc com tu i com tu, i tu ets com jo. Jo sóc com tu i com tu, i tu ets com jo. Jo sóc com tu i com tu i com tu, i tu ets com jo. Jo sóc com tu, i tu ets com jo. Jo sóc com tu, i tu ets com jo. Jo sóc com tu i com tu, i tu ets com jo. Jo sóc com tu i com tu, i tu ets com jo. Jo sóc com tu, i tu ets com jo. Jo sóc com tu i com tu, i tu ets com jo. Jo sóc com tu i com tu, i tu ets com jo. Jo sóc com tu i com tu i com tu, i tu ets com jo. Jo sóc com tu, i tu ets com jo.